Pots dirigir-te al punt lila i multicolor o trucar al telèfon 622-483-113. Juntes som més fortes. Cap agressió sense resposta. Benvingudes a La Imaginada. L'acte és a punt de començar. Demanem que silencieu els vostres telèfons mòbils. Recordeu que heu de portar la mascareta i mantenir les distàncies de seguretat en tot moment. La sortida serà de forma esglaonada. Us demanem que seguiu les indicacions de l'organització i el personal de sala. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i desitgem que gaudiu d'aquest acte. Sí. Bona tarda. Bona tarda a totes. Benvingudes a La Imaginada i en concret a l'Espai Fòrum. L'Espai Fòrum és un espai per fer reflexió i un espai perquè qui vulgui doncs, pugui també obrir i donar la seva opinió un cop haguem acabat. I avui ens toca parlar de cultura. I ho hem volgut fer des d'un punt de vista multidisciplinari, és per això que hem ajuntat aquesta taula tan bonica que fa tant de goig, amb gent de disciplines diverses per conèixer el màxim de realitats possibles. Llavors, el que farem primer serà una mica conèixer d'on ve cadascú i després obrirem el debat i al final de tot, si voleu, farem un torn de preguntes. En altres ocasions ho fèiem amb micròfon, però aquest any, si voleu fer alguna pregunta, aixequeu la mà al final i l'haurem de fer en veu alta. ¿Vale? I res, us deixo amb l'Oriol Grau, que serà el moderador i qui portarà tot el debat. I ara deixo ell que ho farà molt bé i us els presentarà a tots. I esperem que gaudiu molt de l'acte. Moltes gràcies. Sentiu? Ara sí, gràcies, Mariol. Bona tarda i benvingudes totes les persones que ens acompanyeu aquí de cos present. També les que ens veuen en diferit quan els doni la gana de veure-ho perquè s'està gravant, és a dir que almenys els ponents de la taula i les ponents intenteu no posar-vos el dit al nas perquè tot això es grava. La Imaginada d'enguany, molt encertadament, ha volgut posar el focus en la situació actual de la cultura amb un títol tan explícit que ja ens escriu d'entrada quina és la situació actual de la cultura. La cultura maltractada, amb un subtítol, problemes estructurals en l'art i la cultura al territori, agreujament amb la crisi del Covid-19. En aquest debat intentarem reflexionar sobre els problemes estructurals del sector cultural, sobre l'abandó / recolzament institucional, també en parlarem, sobre el públic, sobre els artistes i en realitat parlarem sobre el que ens doni la gana, això sí, senyint-nos el tema, diguéssim, no ens fotrem a parlar dels Borbons, que tot i que té molt de suc, trobo que no sigui bona. A mi em toca fer el paper de dinamitzador del debat, així que si us avorriu serà exclusivament per culpa meva. I també em toca fer una petita introducció que ha de servir per contextualitzar la temàtica que tractarem. Som-hi, doncs. Ningú no sap si aquesta crisi sanitària s'allargarà o si s'agreujarà, ni si un nou brot ens tornarà a confinar sense sortir de casa uns dies. Del que ningú dubta és que avui no podríem concebre aquest nou confinament sense un concert, sense un llibre, una obra de teatre, un número de dansa, una òpera, una visita virtual a qualsevol museu, una pel·lícula, una sèrie. Les noves tecnologies ens permeten gaudir de tot això online i gairebé tot de franc. La cultura gratis. Cultura que s'ha tornat imprescindible quan estem en confinament. Com és, doncs, que aquest bé necessari que és la cultura, aquest bé imprescindible que no permet que embogim quan estem enclaustrats, pugui ser denigrat sovint quan se'l contempla com una despesa innecessària? És una pregunta molt llarga, ja ho sé, no pretenc que la respongueu. Assenyalo un principi l'actitud de les administracions públiques i també d'entitats privades, però no només. Segur que coneixeu a molta gent consumidora de cultura gratis que no han pagat mai una entrada o no han comprat un llibre mai o un disc o un còmic en sa vida. Sovint aquestes mateixes persones qüestionen els preus de les entrades d'espectacles que generalment troben cares i en canvi no qüestionen mai el preu d'un gin tònic a la plaça de la Font.
La veritat és que els únics aforaments plens avui dia són les terrasses dels bars. Serà veritat allò de que ens prefereixen més borratxos que il·lustrats? La cultura, aquest abrigall múltiple i complexa, que abarca des de la sabidoria popular, els costums, el coneixement i les arts com espais d'expressió i llibertat, és un bé essencial i no una despesa inútil. És inversió, i no només en sentit figurat. Coneixent la seva importància econòmica, la mateixa cancellera Angela Merkel, gent sospitosa de ser d'esquerra, sabeu que és de dretes, doncs va considerar la cultura com un bé de primera necessitat a Alemanya. De primera necessitat. Entre d'altres coses perquè els artistes també poguessin accedir a les ajudes per la pandèmia, com tothom. A casa nostra, en general, a la cultura no se la considera un bé de primera necessitat. Els ajuntaments estan més limitats pel que fa a les ajudes directes al sector, però l'alcalde Ricomà, que també fa de regidor de cultura, no sé si té dos nòmines o només una, destacava fa uns dies en una entrevista els tres elements transformadors de la ciutat que el seu equip de govern segueix com a guia, segons ell, i que són la cohesió social, la sostenibilitat i la cultura. En què s'ha traduït aquesta declaració? En un increment del 22,2% del pressupost municipal en cultura, que venen a ser uns 4.400.000 euros. Després parlarem si hem notat aquest increment cultural. I si parlem del territori, us notifico que avui mateix s'acaba el plaç per accedir a l'ajut especial de la Diputació de Tarragona, que dedica 1.100.000 euros a repartir entre la cultura i l'esport d'atenció, Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i el Baix Penedès. Això és una població de gairebé 800.000 persones. Jo he fet una mica de matemàtiques i surt a 1,30 € per habitant. És poc? És prou? Números a banda, el títol del debat fa menció als problemes estructurals de l'art i la cultura al territori. Ara us voldria destacar quines eren les mancances culturals de la ciutat abans del virus, tenint en compte que ara la situació és molt pitjor i que les mancances seran més i més profundes. He resumit en 8 punts les necessitats abans del Covid que reivindicaven diversos analistes en diversos articles i revistes i diaris. Perdoneu. Número 1. La manca d'un rumb cultural. Tarragona no té un full de ruta cultural i això provoca sovint la improvisació, la baixa qualitat i està a mercè dels capricis del regidor o regidora de torn. Segon punt, la percepció falsa de que hi ha poca oferta cultural a la ciutat. Em refereixo a aquella llegenda negra que diu a Tarragona no es fa res, mai es fa res. Cosa que no és certa quan comparativament estem a l'alçada de qualsevol ciutat mitjana, com ara Manresa, Figueres o fins i tot Reus. Tenim un representant reusenc a la taula. És a dir que és falsa, i ho subratllo. Tercer, la necessitat d'organitzar-nos i millorar la comunicació de l'oferta cultural. Una altra frase típica, ja s'ha fet? Doncs no me'n vaig enterar. Aquí recordo una revista molt pràctica que existia fa temps anomenada Públix, una revista de paper, que arribava a tothom i que va desaparèixer en favor d'una app, una agenda cultural que es pot buscar per el mòbil i que no arriba a tothom. Quart punt, la captació de nous públics. I amb això faig l'advertència. Nous públics que caldrà educar perquè s'acostumin a pagar per consumir cultura. Perquè ara estan molt mal educats. Cinquè, l'aposta per la cultura contemporània. Cal evitar la fuga d'artistes que marxen perquè aquí no han trobat les plataformes adequades per mostrar el seu art. I cal acollir cultura forana actual. Per què? Perquè ens obre horitzons, ens obre la ment, ens amplia la ment. Sisè, cal definir i organitzar els festivals de la ciutat, als quals se'ls ha d'exigir qualitat i una gestió transparent, sobretot quan reben diners públics. Setè, cal una millora dels equipaments culturals, començant per aquest gran lloc. Aquí, que els de la Imaginada ho han deixat tot molt aparent, han fet una bona feina, però en el fons és a sota, els camerinos, fan gúnia. Jo vaig estudiar aquí teatre fa 40 anys, que ja és, i fotia la mateixa gúnia que ara. Les portes segueixen estant rovellades, les parets amb verdet, és fastigós, no sé si heu baixat mai a baix, fastigós. No es pot ensenyar, diguéssim, no? Com aquest problema, hi ha el problema del Metropol, però potser també ens en pot explicar alguna cosa al Pau, perquè està a la sala tronubicada allà, o altres llocs, com el Magatzem, o altres llocs de la ciutat, amb mancances estructurals, no? Hi ha altres, també.
I vuitè i últim punt, cal connectar amb les xarxes i els mercats culturals d'arreu, nacionals i internacionals, perquè els productes culturals d'aquí, de casa nostra, tinguin sortida més enllà del territori. Us deia que aquestes 8 mancances les van escriure abans de la pandèmia. Ara ens toca actualitzar el marcador. Amb la crisi sanitària, la precarietat de la professió s'ha aguditzat i han aparegut nous problemes que segur que surten durant el debat. Però serveixi aquesta introducció com a punt de partida per començar la xerrada. Passo a presentar-vos ara la taula. Començant per la meva dreta, la Gemma Polo, actriu, cantant del grup Roba Estesa i membre del Sindicat de Músics i Activistes de Catalunya, l'SMAC. El David Sancho, membre de la companyia Passa Barret, productor i distribuïdor i responsable de la Circoteca, únic centre de creació circense de la província de Tarragona i escola de circ amb seu a Valls. Disculpeu que em posi la porra, però és que si em toca el sol em moro. En substitució de Joan Negrier, ha vingut Pau Ferran, que és actor, creador, escènic, col·laborador habitual de la Sala Trono i membre de l'organització del FIT Noves Dramatúrgies, que és el Festival Internacional de Teatre de Tarragona. I a la meva esquerra, l'Helena Frías i l'Adrià Ramírez són il·lustradores, il·lustrador i membres de l'Associació d'Il·lustradores de Tarragona. Us he presentat a tots d'entrada perquè així podem intervenir quan us vingui de gust, però per arrencar, si us sembla bé, fem una primera ronda i sentim què en penseu. Ja està, sentim la vostra veu. Si us excediu dels 10 minuts, em posaré tossir, sabeu que tossir és molt perillós, ja ho diria. Per tant, ajusteu-vos una mica i si us allargueu ja us tallaré, d'acord? I després farem el torn, serà el vostre torn, perquè pregunteu el que vulgueu. D'acord? Doncs comencem per la Gemma, des de la vessant musical, com vulguis. Primer de tot, moltes gràcies a la Imaginada per convidar-me una vegada més. Celebro i aplaudeixo totes les paraules que s'acaben de ficar damunt de la taula, perquè jo com a tarragonina precisament, en aquesta taula està representada tota la meva referència, que és el carrer i que és l'escola que em va portar a fer un superior, per dir-ho d'alguna manera, i també l'institut. Però vull dir que és una mica trist que potser en la mateixa taula es trobi tota una referència d'una ciutat tan gran com és la de Tarragona. Aleshores, jo ara sobretot estic aquí per rajar de la música, així bàsicament. Jo no seré tan poètica com ha sigut l'Oriol, que està molt bé. I bueno, vinc a fer primer una petita resum sobre què és el que vindria a ser l'SMAC. L'SMAC és el Sindicat de Músics Activistes de Catalunya. Aleshores, preparant el que jo volia dir aquí, aquest matí estava com estudiant, per dir-ho d'alguna manera, i he arribat a unes paraules que eren que el que fa que la cultura des del sector laboral, és a dir, des de les treballadores del sector, que no hagin o que encara tinguem aquesta sensació d'anul·lació davant del públic a l'hora de demanar les nostres demandes, no? Faig un recordatori de que durant el confinament es va fer l'apagón cultural, que és el que va permetre que el govern despertés i veigués que la nostra qualitat d'intermitència doncs, no ens deixava agafar l'atur i per tant doncs, van readaptar això i ens van oferir aquest atur extraordinari, que igualment era limitant perquè la majoria de les treballadores de la música cobren en B i per tant, com que no tenien cap mena d'alta i baixa, doncs tampoc podien accedir, les tècniques tampoc podien accedir, aleshores, donada la situació d'incertesa, el que fem a l'SMAC sobretot és lluitar pels drets de les treballadores de la música. I aleshores això ho intentem aconseguir demanant reformes que vindrien a ser estatals, perquè de moment doncs, des de la base no pot ser. Però el que ens fa confrontar una mica amb el públic és potser la nostra falta de consciència de classe, no? En el moment en el que és molt difícil organitzar-nos entre nosaltres, o potser aquesta cosa de com que som artistes, no, la cultura ha de valdre perquè és bella i preciosa i no pots cancel·lar els concerts ni els espectacles, o no pots cobrar un dibuix perquè és que això és art i ho estàs, com que encara tenim aquesta idealització
des de, fins i tot des de dins del propi sector, això fa que evidentment tinguem molt poca consciència de classe i que costi més organitzar-nos i que costi fins i tot trobar aliances que potser serien les que més ens, les que més són les més boniques, no? Que és l'aliança que tinc jo amb l'altra treballadora que està a la taula de so o a la taula de llums o fent la producció d'un espectacle, en comptes de comparant-me amb aquest, aquesta èlit musical que vindria a ser doncs, la Rosalia, que des d'aquí un amor etern, però que no ens posin en el mateix barco perquè ella està dalt prenent el sol i jo estic a baix remant. Aleshores, tot això evidentment porta una precarietat absoluta, on els contractes són denigrants, on no existeixen contractes, on totes les contractacions públiques es peten una legislació que diu explícitament que els contractants públics han de contractar, és a dir, a mi m'han de fer un contracte com a artista, però com que, bueno, com que això si s'ho peta tothom, aquí ningú diu res, doncs així van fent, aleshores tu com a artista o et fas autònoma o busques una falsa cooperativa que et faci una factura o fas empreses com jo, que ja en tinc dos, vull dir, jo tinc dues empreses i evidentment no soc empresària, sabeu què us vull dir. Tot això, a més, barrejat amb una xarxa institucional de subvencions que va repartida a molt poques persones i aquestes persones majoritàriament són empresaris, lladres, caníbals de la cultura, sobretot de la música, on, ja us feia un petit spoiler, és un monopoli on només n'hi ha quatre que es reparteixen els diners i, evidentment, les treballadores que estem fent la producció, els assajos, la creació i l'explotació del nostre producte, el nostre producte, doncs aquestes persones surten beneficiades tant del nostre treball com d'aquestes magnífiques subvencions que estan fetes i escrites específicament per elles. A part d'això, així com per acabar de fer-ho tot molt bé, tenim un magnífic tema que ha sortit també, que és el tema de les xarxes socials, del qual ens anem d'ocupar únicament nosaltres i que evidentment la retribució és zero i perquè estem penjant contingut en un espai que no és nostre, que és del Zuckerberg, no sé de qui és, però vull dir que no es veu res de tota aquesta cultura que s'ha consumit de forma gratuïta o no a través de les xarxes socials. I més enllà d'això, el problema, que aquí obre una bretxa, que és la bretxa del gènere, on bueno, l'any passat, potser abans del Covid, hi havia aquesta idea de que les dones començàvem a ocupar els espais i a formar una mica més part de l'àmbit cultural o del poder cultural. Aquesta idea era un 20% de la programació en tota la indústria musical i aquest any amb el Covid, doncs, evidentment, s'ha trencat i s'ha vist perfectament que aquesta lluita no era real, bueno, sí que era real, però que els resultats no li importaven a ningú, que totes les programacions que es feien per paritat es feien per paritat i que això, aquest any, a tothom ja doncs, li és una mica indiferent perquè ara el problema no està en que les dones estiguem al centre. Quan dic dones em refereixo a tot l'espectre d'identitats que no entren dins de l'home cis hetero blanc. ¿Vale? I per tant, aquesta problemàtica que ens pensàvem que estàvem començant a resoldre s'ha evidenciat que encara ens queda un camí llarguíssim i que serà bastant difícil que ens escoltin quan la prioritat és salvar empreses i no posar les persones al centre, per una cosa que coincideixo evidentment que és de primera necessitat i que els problemes són governamentals i anem a fer propostes a veure si podem solucionar-les. Gràcies. No és que sí, no? Perquè estava així jo. No has excedit ni de lluny els 10 minuts. David, el teu torn. Jo prometo passar els 10 minuts, ¿vale? Per compensar. Està bé? No t'ho sé. No, pues tu sí, pues tu sí, sense problema. Primer de tot, gràcies a l'Imaginada per invitar-me, perquè normalment ningú m'invita. Aleshores és una de les coses que agraeixo, sobre manera. Jo sóc el David i jo i la Dèlia, és veritat, no? És veritat, som socis de la companyia, Passa de Red. I m'agradaria abans de començar a explicar-vos qui som. Nosaltres sempre diem que som el circ de Tarragona, però com que Tarragona ja té un circ, doncs preferim dir que som el circ de Valls, perquè allà no n'hi ha cap més. I
diguem-ne que som els únics que tenim un centre de creació. No som l'única escola, no som l'única companyia, però sí tenim un centre de creació. I de fet crec que en el text es parlava una miqueta de tot això, de, bueno, se'n presentava una mica com això. No? Nosaltres, la companyia Passabarret és una companyia que aquest mes de maig va complir exactament 25 anys de trajectòria, que no hem pogut celebrar, i segurament no celebrarem. Però, a més, en els últims 10 anys doncs, ha creat aquest segell que és la Circoteca, que la Circoteca es deu una miqueta més lluny que no pas una companyia de circ, és a dir, nosaltres som productors d'espectacles, distribuïdors d'espectacles, nosaltres realitzem programacions a tot arreu, aquí a Tarragona una de les més sonades o de les que més es coneix segurament és la plaça Friki, Festa Major de Santa Tecla. No només això, sinó que oferim serveis a les escoles, és a dir, oferim que puguin venir a veure les nostres instal·lacions, les nostres carpes. Els últims anys han sigut entre 2.500 i 3.000 infants que han vingut a veure i a passar un dia al circ o a la nostra circoteca, que és un espai d'exhibició i és un espai d'entrenament també. La pròpia escola, la circoteca, és un espai per joves i adults doncs, per aprendre a fer circ. Afortunadament m'ha fet molta gràcia que diguessis que hagués estat allà perquè penso que al final ha hagut gent que ha sortit i fet coses. Que sigui que n'hi ha hagut, eh? Coses. El que passa és que a nivell professional és molt poquet. A més, parlem de circ, eh? Vull dir, el circ després jo us explicaré una mica com es sent tot plegat. No? I nosaltres, amb aquest afany de diversificar, és a dir, si érem la companyia que fèiem espectacles i fem més de 80 espectacles l'any i tenim la gran sort doncs, de poder ajudar altres companyies, doncs és això, doncs sí que fem producció i creació d'espectacle per companyies que comencen des de zero, nosaltres invertim, els ajudem, els encaminem i fem el seguiment d'aquestes companyies i a més doncs, oferim lloguers de materials com poden ser carpes o grades rodones, no? Que són carpes pròpies del circ i que són molt difícils de trobar i això ens permet doncs, treballar no només al Camp de Tarragona sinó a tot Catalunya i la resta de l'Estat. Bueno, nosaltres, fixeu-vos que estic parlant d'una diversificació, és a dir, la circoteca som nosaltres i Passabarret som nosaltres quan ens vestim de pallasso, però al final som els mateixos, és a dir, quan per pallasso o circ, vull dir, que tractem les dues branques indeterminadament, no? Indiscriminadament, però tot i aquesta diversificació, és a dir, nosaltres sempre plantejàvem, si no actuem podrem seguir vivint d'això, estàvem segurs que sí, i ha vingut aquesta crisi i ens ha caigut tot. Ara ja no som productors, no som distribuïdors, no som res. Estem en un moment molt complicat, a més ens ha agafat en un moment en renovació d'espectacles, en amortització d'inversions. Nosaltres som una societat, som SL, i la veritat és que ha sigut un moment, diguem-ne que ens ha passat amb un traspiés, no? Que diuen això, que en una situació que teníem esperances de recuperar fruits d'una sèrie d'inversions realitzades, inversions com comprar una carpa nova i coses d'aquestes així, que vol dir que no se'n van moltíssims diners. I bueno, doncs a mi m'agradaria doncs, aprofitar la vinentesa doncs, parlar no només de l'escola, de circ, com podré explicar-ho d'una mica fàcil i ràpid, sinó que també del circ i de les arts al carrer en general, perquè crec que no hi ha cap altre ponent que pugui parlar de les arts al carrer en si. No? Com afecta a la nostra escola que ha hagut de tancar des del mes de principi de març fins a dia d'avui amb expectatives de tornar a obrir el mes d'octubre? Bé, doncs nosaltres en aquest cas, quan es demana suport de la Generalitat, que s'obren la boca, no? D'aquí passarà tothom o aquí salvarem... No? No sin mi... No sin mi... Com ho deien això? Allò de... Bueno, que ningú no se quedarà atrás, no? Doncs bé, doncs, nosaltres entraríem dins del que seria escola pròpiament en un apartat de les subvencions que es diu creació de públics, no sé si et sonen, no? Però que al final això s'ha convertit en uns 3.000 euros de subvenció després d'haver explicat totes les coses que fem i que ser una referència al Camp de Tarragona, tenint en compte que estructuralment la nostra empresa té unes despeses aproximadament de 4.500 euros mensuals, és a dir, podeu imaginar. Si feu el símil, és a dir, això és el que nosaltres rebem de la Generalitat en subvenció per tot l'any per mantenir l'activitat i sí que és cert doncs, que hi ha hagut l'Ajuntament de Valls que sí que ens ha donat un suport extraordinari i que només podem fer que agrair-los, però bueno, això parla bastant de la realitat, no? De com està tot plegat.
Quan parlo del circ, m'agradaria també fer aquest petit incís, no? De que nosaltres dins de les arts escèniques contemplem el circ com el germà petit. És a dir, per davant de nosaltres hi ha el teatre i per davant de nosaltres hi ha la dansa. I això no és una cosa que jo m'inventi, això s'explica bàsicament amb les subvencions que es donen, amb les quanties. Bueno, tot el que fa referència al circ és testimonial i irrisori, no? I aleshores per això considero que som els germans petits i una mica els grans damnificats de les arts escèniques. A nivell de subvencions, nosaltres som conscients de que el que sí que s'ha optat obertament és per clientelisme. Significa que les subvencions no són per tothom, són pels nostres clients, són per la gent que ja ens demanava subvencions anteriorment. I aquests són, diguem-ne, els grans beneficiats, i com més gran és la productora o com més nom té la productora, més senzill és. Això directament premia els que necessiten diners de subvenció per subsistir i no per la gent que intenta fer les coses ben fetes amb esdeveniments o activitats culturals rentables per poder treure un petit benefici. Després sí que m'agradaria parlar d'aquest fet, no? De que es deia no suspeneu, ajorneu, no suspeneu, ajorneu. Jo sóc més del no suspeneu, pagueu. M'explico. Hi ha moltes activitats que els ajuntaments contracten que reben una retribució econòmica. El sector nostre és molt delicat. El sector nostre és un sector en el que fins que no has acabat l'actuació, aquí no cobra ningú. I a més te pago quan jo vull. Això és una altra que és greu. No estic parlant des de programacions grans fins a passar per festes majors. De la mateixa manera, perdó, de la mateixa manera que hi ha estudis arquitectònics que es paguen prèviament o feines de producció que es paguen amb un percentatge, jo penso que nosaltres aquí estem agafats, mal dit, però estem agafats pel ball. Perquè fins que no s'ha acabat, s'ha executat tota l'actuació, no es paga. Aquí parlem de que hi ha distribuïdors que han fet moltíssima feina, que han preparat festes majors, i hi ha hagut aquesta impunitat, no, davant del fet del Covid, d'aquests punts al contracte que diuen per força major, no? Que fa que molta gent s'hagi tirat enrere, que per tant no paguen absolutament res, sense tenir en compte res. Jo no sóc partidari d'ajornar, perquè si una companyia, i nosaltres distribuïm espectacles de companyies petites i grans, com poden ser la companyia Pepa Plana, és a dir, si una companyia ha tingut aparaulat una actuació per contracte a la tardor i l'actuació de la primavera la passem a la tardor, aquesta segona companyia no tornarà a treballar o no tindrà aquest contracte fins l'any que ve. Però fixeu-vos que això de que la cultura es paga, és a dir, seria honest que les administracions petites no tiressin el mort a la gran administració per demanar subvencions i tot això, sinó que actuessin i paguessin les actuacions que malauradament no s'han pogut fer, segurament el sector hagués subsistit i no s'hagués trobat en la situació en la que ens estem trobant ara mateix, sense actuacions i sense possibilitats de pensar en un futur immediat. De fet, mireu si és gros tot això, que hi ha ajuntaments, alguns molt, molt, molt propers, que han pagat actuacions que no s'han realitzat, tenint en compte i assumint que són administració pública, i aquest 2020 estàvem treballant amb pressupostos ja tancats i aprovats, és a dir, aquells diners s'havien de destinar a això i prou. Hi ha ajuntaments que han optat per pagar, però que han optat també per no explicar-ho. Per no explicar-ho, perquè segurament des de diferents sectors no s'hagués entès que per força major se'ns ha anul·lat determinades actuacions i que l'administració ha optat per pagar la companyia i per no enfonsar-la directament. No? I després hi ha molts ajuntaments que el que fan és precisament això, amagar en aquestes... nosaltres els diners d'aquesta festa major d'enguany els usarem per ajudes i per donar suport a nivell social, per la gent afectada pel Covid. En la gran majoria dels casos aquests diners no es troben repercutits absolutament en res, i després ens estem trobant aquesta situació ara de que què fem amb el superàvit, no? Quan molts ajuntaments fins ara no en tenien gens de superàvit, i ara estan parlant a veure què fem, si ens l'acabem o el retornem, del com diu l'administració central. No? Jo només amb això ja acabo.
Preparem-nos per lo que ve, preparem-nos pel 2021. La temporada pel sector cultural, la propera temporada serà dantesca. I ho sabem perfectament perquè hi ha molta gent que venim d'haver superat la crisi del 2007-2008 i sabem el que és que et diguin que des de Cultura els han retallat les partides pressupostàries des del pressupost municipal en benefici de serveis socials o en benefici de qualsevol altre, però sempre el que acaba pillant en catxo és cultura i festes. Els que som els prescindibles som cultura i festes. I bé, bàsicament, crec que és tot, és a dir, és això, el gran remanent i la gran negativa que té és que això crearà una necessitat, com ja va passar fa uns anys enrere, i això tornarem a parlar de companyies, de propostes i d'espectacles que tornen a treballar a subpreu. I no sé quants anys tardarem a tornar a tenir la realitat que estàvem, afortunadament, tornant a gaudir ara. Ara no estàvem vivint bé, estàvem vivint. Perquè el que havia passat, sobretot en els anys des del 2008 fins al 2014-2015, havia sigut terrible. I ara que es començaven a arreglar les coses, no a millorar, a arreglar, a tornar a uns nivells no similars del tot, però que s'aproximaven, ara hem fet no un pas enrere, sinó més de dues. I amb això és tot. Gràcies. Té la paraula el Pau Ferran. Bé, jo en breu... Espera que et poso. Hola? Sí, va. El que faré serà presentar algunes reflexions, que hi ha algunes ja les portava pensades i les altres que m'han anat sorgint mentre parlava amb vosaltres. També he portat una mica de llum, perquè vull fer una reivindicació del públic, perquè el públic hi és. És a dir, qui s'ha de posar les piles aquí és l'administració, perquè el públic hi és. La gent té ganes d'anar al teatre, d'anar a concerts, d'anar... el públic hi és, és a dir, aquest any, per exemple, amb el festival que organitzem a la Sala Trono, amb el FIT s'han venut més abonaments que mai. I en molts dels espectacles hem hagut d'obrir noves funcions. Per tant, crec que qui s'ha de posar les piles és l'administració, perquè a mi em sembla que el despreci per part de l'administració cap a la cultura és constant. I amb això què vull dir? Cap a la indústria cultural. Jo us parlaré de l'àmbit més teatral, que és el que conec, però mireu, segons l'Intersindical, en el sector cultural a Catalunya, pel que fa a les arts escèniques, hi treballen 164.300 treballadores. Això què implica? Que cada vegada que hi ha un brot d'aquests, o algú li fa una mica de por el què diran, no?, a nivell polític, el primer que es fa és tancar els teatres i les activitats culturals. I tancar un teatre no només vol dir que en aquell teatre, aquell dia, deixaran de fer funció 2, 3, 4 persones. No, en aquell teatre vol dir que aquell dia, si no es fa funció, hi ha tot un altre sector que és regidores, tècniques, treballadores de la taquilla, personal de neteja, que aquell dia tampoc cobrarà. Per tant, la indústria cultural, que la tenim en aquest país, està sempre molt despreciada. I és una indústria àmplia, és a dir, que genera beneficis. I això és una cosa que també hauríem de tenir al cap, que la cultura és un àmbit, és una indústria més. I això és una cosa que hauríem de començar també a creure i a donar-hi valor per poder enriquir-nos culturalment tots. Després, una altra cosa que se m'ha acudit és que també trobo que a nivell de mancances, que en parlaves tu, Oriol, en el territori, sí que trobo que hi ha una mancança que està molt centralitzada a Barcelona, bàsicament, una mancança en la formació artística superior pública. És a dir, aquí a Tarragona, a Reus, en el territori, jo diré que no existeix una formació artística superior pública per poder estudiar, perquè això també genera, llavors, àmbits de creació, projectes, fàbriques, i això requereix també d'una infraestructura que permeti a la gent que surt d'aquests llocs, una infraestructura que ha d'estar dotada econòmicament, és a dir, una sala amb dos focus no serveix si no la dotes econòmicament perquè la gent que hi treballa pugui fer alguna cosa amb cara i ulls, requereix d'una infraestructura que generi, no?, constantment aquesta creació.
I jo crec que ja està. Jo voldria fer una mica que després pregunteu i obrim el debat una mica més. És a dir, és lamentable la situació, ho és terrible, però... Bé, no sé, el públic hi és i hem de seguir lluitant per no romantitzar la precarització. I això no tinc ni idea de com es fa, però és moltes vegades no assumir aquesta romantització de la precarització i lluitar en el sentit de la lluita, de lluitar, de la revolta. I crec que és el que ens falta, revoltar-nos. Sí que a vegades, quan es cremen dos contenidors, tothom es posa les mans al cap, no sé si és la solució, però em sembla que una mica de revolta sí que ens fa falta. Ja està. I acabem aquesta primera ronda amb la intervenció de l'Helena d'Adrià, que suposo que parlarà una estona cadascú, no? No direu una paraula cadascú, sí. Vosaltres mateixos. Bueno, jo em dic... Se'm sent bé? Sí. Vale, jo em dic Adrià Ramírez, soc il·lustrador i formo part de l'associació. M'està tocant el sol. Vale. Soc membre de l'Associació d'Il·lustradors de Tarragona i és una associació que hem creat per fer xarxa, per conèixer-nos entre els artistes, perquè els il·lustradors som unes personetes que treballen al seu estudi amb els arets i tancats a casa, i resulta que hi ha 50 i pico a Tarragona i no es coneixien. Bueno, doncs aquest és un dels motius pel que hem creat l'associació. També t'està ajudant molt per resoldre problemes interns de cara a fer pressupostos per a clients i coses així. I, bueno, de tot el que heu parlat, jo crec que compartim certes problemàtiques. I amb la il·lustració, que és una cosa que està molt present, no? que està tot arreu, està a cartells, a flyers, a qualsevol cosa que s'ha de publicitar, patapam, un dibuixet, una il·lustració, sempre acompanya i va la mar de bé. No? I compartim aquesta problemàtica final que comentava la Gemma. I també una cosa que fa tu abans, Oriol, sobre la cultura gratuïta, i és que ens està passant, bueno, a mi m'ha passat durant aquest confinament, hi ha hagut s'han generat projectes, no? Arribaven propostes de realitzar projectes, volem fer una campanya petita online, no sé què, i quan a la resposta deies, bueno, i el pressupost quin és? No hi havia resposta, s'acabava aquí la conversa, i era com, bueno, hòstia, m'estàs contactant i directament vols que treballi gratis, com pot ser això? Bueno, jo tinc una resposta, no sé com és que la gent funciona així, com assumeix que un professional treballa gratis, vull dir, no, a ningú se li acut anar a un taller i demanar-li al mecànic que t'arregli el cotxe per la cara, no? També volia parlar d'una proposta que ha sortit, una campanya impulsada per l'Associació Gallega de Professionals de la Il·lustració, que es diu l'Estatuto de l'Artista. No sé si l'heu vist per les xarxes socials, si no, us recomano que la busqueu, es diu l'Estatuto de l'Artista. I, bueno, és una proposta de regulació de lleis transversals per al desenvolupament de totes les professions culturals. No? I llavors, jo volia resumir tres de les propostes, n'hi ha 76 en total, i crec que estan totes molt bé, que crec que canviaria bastant el panorama si es posés en marxa una cosa així. I mireu, el primer és el reconeixement de la intermitència laboral. Reconèixer que és un treball que funciona per temporades, sobretot el de la il·lustració, potser hi ha un mes en el que tindrem molts encàrrecs i pots estar dos mesos pujant. Sí. Sí, no? Estem tots fent una així, no? Sí. Llavors, a través d'una reforma del sistema de la seguretat social, on aquests períodes s'identifiqui i que no quedis desprotegit. No? Bueno, també hi ha la proposta de la quota d'autònoms progressiva, de manera que es suprimeixi la quota d'autònoms quan els ingressos siguin inferiors al salari mínim interprofessional, que ara mateix és una cosa que molts il·lustradors, i suposo que molts agents del sector cultural es troben en aquestes situacions. No tens suficients encàrrecs o projectes per assumir el cost d'aquesta quota. Com ho fas? Pues has de treballar en negre o no declarar o fer trapitxeos? Bueno. Cotització en funció dels ingressos. I també es parla de millorar la cobertura
per a l'accés de dels treballadors i les treballadores a prestacions ja existents com la maternitat, la paternitat, el fi de l'activitat, la lactància, la malaltia, la jubilació, que això no sé com ho veieu abans, però també és un temazo, no? I bueno, una mica fins aquí jo no sé, estaria molt, molt content si es poguessin tirar endavant aquestes propostes que surten de l'Estatut de l'Artista, perquè crec que de veritat canviaria molt el panorama i bueno, diguem que les eines per canviar-ho hi són, falta potser la voluntat política, no? I, bueno, si ens veuen d'alguna manera algú diu, i s'encén la bombilla, doncs, pues, no sé, desitjo que canvi, si pot ser. Gràcies. Hola. Sí. Hola, què tal? Jo sóc l'Helena. Jo, bueno, diguem-ne que l'Adrià i jo estem dins del mateix sector. Jo el que passa que també me dedico al disseny gràfic i, de fet, diguem-ne que ampliem una mica, no?, també aquest àmbit de les arts plàstiques i el disseny, que, com la resta d'àmbits culturals, és bastant important, té bastant pes i és, bueno, diguem-ne que queda com una mica tèrbola, una mica dispersada, no?, en tot el que és el panorama actual, panorama social, en fi, moltes coses. I bé, jo diguem-ne que complemento una mica l'Adrià, diguem que ell ha donat com una mica la solució a el que podria ser aquest estat dins de l'àmbit de les arts plàstiques i disseny, no?, que seria l'Estatut de l'Artista. Jo diguem-ne que portaria la realitat del moment, que també és important saber-ho, perquè ell, algunes de les bases d'aquest estatut, pues, són importants, ja que s'ha de tenir en compte que, segons l'informe estatal de la FADIR, m'he recolzat una mica aquí per explicar una mica la situació actual, és que un 82% del sector pateix intermitència laboral, és a dir, hi ha èpoques que es pot dedicar, pues, com a il·lustrador, com a creatiu, animador, però moltes èpoques que no. Després, clar, això ja era abans de la Covid. O sigui, d'alguna manera, la Covid ha fet més que evident la debilitat d'aquest sector, una mica, la desprotecció, i a part l'ha agreujat. O sigui, no, tampoc vull posar-ho tot tan negre, el que hem dit l'Adrià és, diguem-ne, que seria la llum del túnel, i jo dono la realitat d'ara, no? Llavors, clar, amb la Covid també hi ha hagut moltes cancel·lacions de béns i fires, tancament de llibreries, d'espais de creació i difusió de la il·lustració i arts plàstiques, ERTEs, empreses col·laboradores, com editorials i agències. De fet, jo treballo actualment com a dissenyadora freelance per a diverses agències de comunicació. I bé, tot això és una cadena, no? Sempre hi ha, tenim clients o empreses que contracten aquestes agències per fer els serveis gràfics, creatius, tot el que és publicitat i màrqueting, i què passa? Que totes aquestes empreses s'han vist obligades o a fer ERTEs, a ralentir la feina, a cancel·lar coses, llavors això conseqüentment a nosaltres ens ha afectat en el sentit de que ja no ens arriba tant volum de feina, no? Com a professionals, doncs això, hem vist que des del març, inclús una miqueta abans, ha baixat molt en picat la cosa. Però bueno, dins del que cap, la part positiva d'aquesta feina és que també te pots adaptar una mica, és a dir, el concepte de teletreball que ha aparegut ara amb tot el tema del confinament, nosaltres diguem-ne que és una professió que la tenim molt, molt en auge, perquè realment la majoria dels nostres companys treballen així. Llavors, el fil de la feina, diguem-ne, el ritme de la feina no s'ha perdut, però sí que ha baixat. Llavors, doncs bé, a lo que anava, que amb tota aquesta situació del Covid, el que són encàrrecs, venda d'originals, activitats per l'ensenyança de la il·lustració i les arts plàstiques i altres feines, ha decaigut bastant. De fet, i ara estic parlant a nivell nacional i internacional, o sigui, ja no només Tarragona, que a Tarragona es veu vigent, però és que ja és qüestió perquè, diguem-ne que aquí la FADIP, no ho he explicat abans, és la Federació d'Associacions i Il·lustradores Professionals i engloba totes les associacions d'il·lustradors que es troben enmarcats dins de l'estat espanyol. Està la PIC, que és la de Catalunya, està l'Associació d'Il·lustradores de Madrid, la PIM, i la PIC, que és València, entre altres. Bé, diguem-ne que clar, ja aquí no és, ja no és problema només d'un territori, sinó de tota, bueno,
a nivell nacional i internacional, perquè és una pandèmia global. I, claro, molts dels nostres companys, no?, treballen amb clients internacionals i, d'alguna manera, perquè el mercat internacional sol ser bastant dinàmic, doncs imagina't amb això. O sigui, de fet, ells mateixos diuen que estan veient un ressentiment d'activitats, de cancel·lacions i empitjorament de condicions. Gent, o sigui, companys nostres, que tenen clients al Regne Unit, als Estats Units, que són mercats enormes i que no se'ls acaba la feina, ara està trontollant també, o sigui, és increïble. En fi, sí, ara potser sembla una mica pessimista, però bueno, és una mica com la part, no?, la realitat. I de fet, si ja el 2019 la situació era una mica delicada, la situació de les arts plàstiques i disseny, bueno, que em puc afegir de la resta de companys, no? També manca de pagament o, per exemple, un projecte que volem fer després aquí com si no hagués existit res. Llavors, això ja era la situació econòmica delicada i ara el 2020 és la pitjor situació que es podria esperar. I, per exemple, hi ha molts professionals que no podran assolir aquesta situació en 2 o 3 mesos, que són 2 o 3 mesos, un sospir. I, bueno, fins aquí, no sé, no tinc molt més que afegir, perquè la veritat és que queda bastant clar englobat. I, bueno, sí, agrair que ens hagueu convidat a la Imaginada, tant a l'Adrià com a mi, i aportar aquest granet de sorra, parlant del nostre àmbit, perquè trobo que és important parlar de la cultura, i més en aquesta situació on, com estem dient tot el temps, la cultura està vigent, però sembla que la persona sembla invisible a ulls de molts, i no és així, està tot arreu. Bé, arribats a aquest punt, obrim el torn de preguntes del públic. Ja sabeu, si voleu preguntar alguna cosa, aixecau el braç, no hi haurà micròfon, haureu de fer pinyol, que es diu, és a dir, diafragma, iau, i ja està, i sentim. Com que sé que primer d'entrada costa, aquestes coses s'ha d'escalfar una mica l'ambient, començaré preguntant jo a la gent de la taula i a veure què... Vull dir, però espero que sí que participeu d'alguna cosa. Si no heu entès res, també està bé de preguntar. És que no he entès alguns conceptes. Jo he apuntat alguns conceptes que m'han semblat interessants. Contractes denigrants, per exemple. Els resultats de la lluita de gènere, que de sobte s'han estroncat, si hem de diversificar-nos, és a dir, no només hem de ser artistes, sinó que a més hem de llogar equips, o hem de fer classes, o hem de fer altres coses paral·leles, el clientelisme a l'hora de repartir subvencions, si l'administració s'ha de posar les piles, però si el públic també se les ha de posar en algun aspecte, si la formació professional es pot fer al territori o sempre hem d'anar a petar a Barcelona, la qüestió dels pressupostos, que és una de les preguntes que jo hi he pres de fa temps a preguntar quan em truquen i em demanen alguna cosa, pregunto ja sense vergonya: quin pressupost teniu? I així ja descartem. També l'apunt de l'Estatut de l'Artista, que és molt interessant, jo no el conec, sé que conec la referència però no me l'he llegit, diguéssim. La intermitència laboral, és a dir, que han sortit una sèrie de conceptes que són interessants d'aprofundir-hi. Però vaja, jo pregunto sobre el primer punt dels 8 que he repassat al principi, el primer punt que parlava del full de ruta cultural, no? Si la ciutat o el territori, hi ha aquella gent de Valls, de Reus, si el territori hem de definir una política cultural a llarg plaç, com creieu que s'ha de fer? Les han de dissenyar els tècnics culturals des de l'administració o caldrà treballar amb els agents socials també i els culturals del territori, amb el públic, amb els artistes? Com s'ha de fer? I si cal tenir un full de ruta? Qui vol començar? Ja ho he dit abans, que aquest matí he estudiat, ja m'he mirat una xerrada així com que anava més o menys del mateix tema, i també hi havia una reflexió molt interessant que parlava a... Estava parlant de la renda bàsica universal. Aleshores, ara no parlarem de la renda bàsica universal, que és meravellosa, però hi havia un aspecte de la renda bàsica universal que, democratitzant l'accés a la cultura d'una manera econòmica, és a dir, si la gent té diners es pot pagar el que sigui i nosaltres serem pagades i tothom viurà feliçment, també plantejava més enllà, des d'una economia solidària, així més col·laborativa, que com especulaven una mica sobre
com es podien hipotitzar unes subvencions on fos el mateix territori qui decidís a on es destinen aquests diners, no? Aleshores, parlava això de projectes o de possibles escenaris on fos el mateix territori qui decidís primer quins són els aspectes per passar una subvenció, perquè ara de moment és si tu tens una rendibilitat econòmica o què faràs amb aquests diners que et donc, que la resposta és sempre pues, pagar les treballadores, i no hi ha més criteris, vull dir, i aleshores afegia, no, en plan, podem afegir criteris d'impacte social, és a dir, pot ser que els criteris per subvencions que a més decideix un context social o un territori puguin ser que implícitament, per no dir obligatòriament, allò ha de tindre un benefici o una col·laboració o cooperació fins i tot amb el barri o amb el territori, algo que s'assembla més a aquesta cosa del quilòmetre zero de la fruita i la verdura, no? Que ara potser és una cosa que és més fàcil, que és el pagès conrea amb la seva cooperativa que dona treball a la gent del territori i els mateixos consumidors poden participar d'aquesta cooperativa o no, però la relació és com molt més horitzontal. Aleshores, com podien traslladar això o la idea aquesta de traslladar aquesta cosa més cooperativista des d'una institució i des d'un diner públic, perquè evidentment és un bé de primera necessitat, perquè aquestes subvencions o aquests diners no fossin embutxacades que es fan les productores privades, sinó que fos una cosa que revertís directament, per una banda, en les treballadores culturals i en les creadores i en la mateixa societat, no? Perquè al final aquestes subvencions no en surtin beneficiades ni el públic ni les mateixes treballadores, que és un dels errors fonamentals de com s'ha teixit el projecte de subvencions en cultura, així com les més totxes. Després hi ha aquests 3.000 euros que li donen al David. Bueno, així com per obrir debat sobre... Què tal? Una pregunta. Va tancar un nou minut i se'n deixes que puc. Hola, què tal? Sí. Deia, perdó, que em posin la teva feina, però si ens deixes tots oberts i així la gent podem entrar i sortir del debat quan vulguem, sí? Gràcies. Hi ha alguna pregunta? Com a... la majoria potser sou públic, però també hi ha gent artistes, hi ha gent culturals, també veig. Està obert el debat. Has aixecat la mà o no? Només t'has rascat. A mi m'agradaria fer un petit apunt que havies dit abans, és a dir, si la pregunta una mica era si les ciutats havien de tenir un full de ruta, no? Un cultural. Jo penso que és un deure, no?, de totes les ciutats o inclús de pobles grans, si vols dir-ho, de tenir-lo. El gran problema ve quan es lluita entre els diferents consellers o els diferents regidors entrants i sortints. És a dir, aquí a Tarragona durant molts anys hem tingut la senyora Begoña Floria lluitant o defensant la Conselleria de Cultura, quan tots sabíem que quan estava a l'oposició era una gran defensora de retallar els pressupostos de Sant Magí i Santa Tecla. I ho va fer, d'acord, és el que hi ha. Després ve Josep Maria Prats, ara tenim l'alcalde fent en funcions. Parlo del cas concret de Tarragona. El que no saben ells és que nosaltres els veiem entrar i els veiem sortir. Veiem com obren les portes i veiem com les tanquen. I nosaltres som conscients de la feina que han fet i han deixat de fer. Aquest és una mica el gran tema. És impossible traçar fulls de ruta quan no estan consensuats o quan les picabaralles polítiques passen per damunt de tot el que hi ha. I el que està a les potes dels cavalls, generalment, la cultura, amb la seva precarietat constant, acostuma a ser una de les que pilla més catxo, és una de les que queda més malparada amb tot plegat. Alguna altra pregunta? Molt bé, gràcies. Jo tinc una bateria de preguntes, però si se m'acaben ja...
Així se sent? Sí. Una reflexió també com a membre de la Imaginada, que nosaltres hem fet a les assemblees fins a arribar a poder muntar la Imaginada d'aquesta manera, que té a veure amb la, amb el com ens relacionem amb el públic en relació al cost, no, dels espectacles. És a dir, per nosaltres sempre ha sigut molt important que pugui accedir tothom, o sigui, que sigui realment cultura accessible, no, i de carrer i propera i tal. Llavors això ens fa no voler cobrar entrada, no, i realment voler facilitar que tothom accedeixi. Però per altra banda també, bueno, hem tingut debat de si fer-ho gratuït menysprea o pot com fer, tenir la percepció de que la cultura no s'ha de pagar o no s'ha de tenir, no, en el mateix, no sé, imaginari, no, que una altra professió o... Que el futbol. I és una... O que el futbol, per exemple, que es paga. Sí. Llavors, no res, que nosaltres hem tingut aquest debat bastant i que hem decidit fer-ho així aquest any perquè també era la primera vegada, no, que teníem aquest escenari i volia saber la vostra opinió de com espais com la Imaginada podem facilitar que aquesta implicació del públic o aquesta empatia que podem tenir des d'aquí, no, cap a tota la feina que feu, pues, si teníeu alguna idea o alguna reflexió a fer sobre això. Vale, si tot ets una mica, és a dir, s'ha de pagar per entrar o no? O si volem decidir accessible, hem de deixar entrar gratis. És que jo crec que hi ha espai per les dues coses, no? Sí. És a dir, una cosa, hi ha espai per tot, però el que sí que és evident és que la gent que treballi en aquest escenari o en el que sigui, pugui viure de la seva feina. A mi em sembla que el límit està aquí, és a dir, però que hi ha espai per espectacles culturals gratuïts, evidentment, però com de tantes altres coses. I el cost l'ha d'assumir l'administració, és a dir, quan són gratuïts, sí, ho dic bé? Per mi sí. O si un mecenes privat vol fer aquí el, no sé, que ho faci, no? És a dir, no em sembla que s'hagi de castrar per cap costat el fet cultural, sempre i quan les persones que hi estiguin implicades es guanyin la vida bé o cobrin el que els sembla que hagin de cobrar. Molt bé. Sí. Bueno, has dit la paraula agent privat i a mi m'ha saltat un botó vermell perquè jo estic en el món del teatre i en el món de la música. Aleshores, en el teatre sí que hi ha tota una infraestructura pública que vetlla bastant, evidentment és poc, però en comparació amb la música vetlla bastant perquè les coses estiguin més o menys bé. Però la música és un campixa de produccions privades i, exemple, un botó. Aquesta Santa Tecla, l'alcalde o el seu equip fa un mes i mig van decidir que no farien concerts de festa major i ens van suspendre un concert de roba estesa i al cap d'una setmana sortia una notícia de caps de cartell de Santa Tecla a Pitiplin i Pataplan, Stay Homes i Manel. Aleshores, clar, i allà hi va haver com un xoc de primer d'identitat de hòstia, jo volia tocar la plaça de forces, però després de, vale, què ha passat aquí i com està funcionant això? I preguntes i és, no, és un productor privat i la gent pagarà una entrada. Aleshores, primera pregunta, per què s'ha cancel·lat si els concerts seran aquí, saps? Aleshores, l'Ajuntament permetrà igualment que aquests espais s'omplin de gent amb la seva coproducció o sota el seu permís, el que passa que no es gastarà els diners que ens havia de pagar nosaltres. I a més, el promotor privat està cobrant no sé quants eren, entre 25 i 40 euros per cadira per veure aquest producte de fa 3 setmanes. Aleshores, com que molt de compte amb els agents privats i amb les seves aliances amb els ajuntaments. Jo no sé quin vincle hi ha en aquest cas, però era per ficar un exemple de com a mínim, dins de la indústria musical, aquests buitres existeixen, s'ho mengen tot, parlant de les productores i després parlant del que vindria ja a ser algo que té més a veure amb el producte musical, no? I de que evidentment doncs, és molt més rentable ficar
aquí a unes bandes que no a unes altres, i que aquestes bandes seran homes heteros cis que es troben la samarreta i que ningú... Vull dir, com que tot està hiperlligat, hipercosit, perquè aquest sistema funcioni amb els seus privilegis i per mantindre aquests privilegis. I això, doncs, per algunes ha sigut un penya-segat i per moltes altres ha sigut, com a les pel·lis, allò que de sobte s'eleva al terra i amb una cadira i fa un tro. Doncs hi ha molta gent que fins i tot li ha sortit un tro de la terra, saps? Vull dir que, bueno, que compta amb temes gens privats. Només vull dir que cuidado. Perquè ens han demanat una paraula des de públic. Perdó, un gestor cultural de l'administració, diguéssim, que fos el mateix, em sembla que existeix aquesta figura, no? Un tècnic cultural. El Conca, per exemple. Sí, de tota manera, ara fent memòria, jo crec que va arribar al Prats i va canviar de titular, no? Sí. Podeu resumir la pregunta, sisplau, perquè se senti per aquí dalt? Sí, a veure si la puc resumir. Ell parlava, feia la comparativa amb l'esport, amb això mateix, diguéssim que l'administració no assumeix la responsabilitat del perill o del contrari, el que sigui, en canvi, quan ho fa un privat, l'administració pues, ja confia que un privat tingui aquesta responsabilitat, no? Més o menys, era el que apuntaves primer, i després, fes-me guiant si m'equivoco, però... sí, sobre la figura del gestor cultural, és a dir, que els regidors poden entrar i sortir, però el gestor cultural teòricament vetllarà perquè el full de ruta es compleixi, no? Més o menys. El problema és que també si canvia el regidor i s'emporta el seu home, saps? El fenomen aquell de la dona del faraó, diguéssim. Sabeu quin és aquest fenomen? Quan marxa el jefe, s'ha de matar la dona del faraó, que és l'agent cultural, i aleshores s'ha de posar un altre de mal, no? I això és el gran error. Que no es manté la figura del funcionari que hauria de vetllar perquè es mantingués, no? Sembla que és el que apuntaves, sinó que es canvia també. Era sobre això. Si algú vol apuntar alguna cosa o sobre... De fet, preguntaves què creiem d'aquesta figura, no? Què en penseu? El regidor és així. És que saps què passa? Que estan canviant les polítiques. És que a diferència del que havia abans, aquest això no ho vol. És igual que es mantingui el gestor cultural propi de l'Ajuntament. És un càrrec que ha de complaure el regidor, conseller o qui sigui de torn. Perquè si no hi ha eines per fer-lo fora. El poden canviar de departament, aquí a Tarragona s'ha vist. Pot estar tan apretat que ha marxat perquè ha trobat una oferta molt més interessant, aquí a Tarragona s'ha vist. És igual. És igual el gestor cultural. Un gestor cultural hauria d'estar subjecte a un pla estratègic, una definició, un full de ruta, i s'hauria de poder respectar, però la política és la política ja funciona per una altra via. Suposo que te responc una mica. Què tal, Isabel, de tot? Sí, a veure, jo sí, el que volia afegir, estem parlant de... Se sent? Ara sí. De política, de les administracions, el paper del gestor cultural... A veure, no ho sé, jo ho faig com a puntualització. Jo crec que el canvi ve a partir de tothom, o sigui, de la persona individual, com de l'ent cultural, com de l'administració. És a dir, qui, i això ens passa a tothom, no? Veus un event gratuït, venga, corriendo. Veus un event que ja s'han de pagar 2 euros, ui, ja no hi... Vull dir, has de valorar també per què es cobra aquest preu, per què, o sigui, què hi ha darrere de tot això, és el que dèiem.
tots els nostres àmbits estan vigents a tot arreu, però són invisibles perquè la gent, o diguem-ne la societat en general, no ho valora. Ja no és només deixar-ho en mans de les administracions o en mans dels polítics. Jo crec que tots nosaltres, i jo crec que una mica ens passa a tots, hem de fer el xic de dir no, ho hem de canviar a partir de nosaltres mateixos. A vegades trobo que també és una mica això, no? I bueno, és un cercle viciós, no és fàcil, clar que no, i és un cercle viciós. Per exemple, si resulta que l'única oferta que tenim per a fer formació professional superior artística tenim que anar a Barcelona o a ciutats més grans o fora d'aquí, doncs no tenim una altra, però clar, sí, que és difícil que per un mateix comenci tot, no? Però potser a poc a poc tots posant el nostre granet de sorra podem canviar les coses. Potser és una mica utòpic el que dic, però és que realment és una mica així, perquè darrere d'aquestes administracions i de tota aquesta política hi ha persones com nosaltres, com tu, com jo, com tots vosaltres. No sé. Voleu ampliar alguna cosa? Claro. Hi ha una paraula. Volia fer control del que i canviem la cultura. Evidentment podem canviar, podem fer molts canvis, però quan hi ha una estructura de l'administració que diu ara no toca això, llavors t'ha quedat en el camí de i quan arreu va començar a fer una cultura, una escola de circ que va començar bé, venien artistes importants, de consells i allò, de sobte se canvia la regidoria i no la tanca, però de sobte se van deixar de fer consells, la pàgina web ja no hi era, no estava activa, i no es tancava, per no dir l'han tancat, però l'han tancat, l'han deixat aquí, no hi havia persona que estava allà, que s'estava recuperant, i en comptes de donar-li medicament, i fer-li tractament, diu... I això ha sigut una qüestió totalment política. I a més, diria que és curiós, el mateix color polític, però com que canviava la persona de l'individuria, jo lo veig de color blanc i l'altre color lo veig de color verd. Hi havia una estructura creada, una inversió feta, i molta gent que anava a fer consell, i de sobte s'ha mort. Només perquè la persona nova que va entrar en aquell moment va dir, em sembla que això no té cap importància. Sí, s'entén, tothom ha entès la pregunta, no? Bueno, crec que... Perdó, sí, sí, si fas el resum, estupendo. Crec que aquí hi ha algú que com a ciutadania sí que va més enllà, que és que aquestes persones són responsables dels seus càrrecs, però les decisions no les haurien de prendre elles, sinó que hauria de ser la ciutadania, no? Aleshores, fins a aquest món utòpic, que evidentment es pot aconseguir. Sí que traçar un full de ruta segurament seria més interessant i sobretot a partir dels equipaments. Perquè jo com a... Vull dir, jo vaig sortir d'aquí a fer un institut del teatre, però bé, jo vaig passar per agafar un bus per anar a Valls, saps? I fer classes. I estava vist de l'anadi. I això va ser la meva formació. I vaig arribar a l'Institut del Teatre i on tenia una paraula del que deien. En canvi, qui entra a fer matemàtiques, pues, porta fent mates des que té 6 anys. Aleshores, això com a mancança, que evidentment està vinculada a la centrificació de Barcelona, cultural extrema, caníbal, que no deixa, que, o sigui, és que és impermeable. I a part d'això també jo crec que les institucions, tant Lleida com Terres de l'Ebre, també s'han acomodat una mica en aquesta conformitat, no? O sigui, bueno, com que aquí els diners surten d'un altre lloc i només servim de mecenes que entreguen a la capital, doncs perquè hem de tindre centres culturals o infraestructures autònomes culturals que serveixin de punt de trobada per la ciutadania. Aleshores, bueno, jo faig un crit a ocupar tot l'edifici del Metropol, no pel fit, que potser els hi cau un puro, està ple de coloms, però el podem netejar. Ah, l'edifici, no el teatre. Sí, no. Ja ho feu amb l'edifici.
Però bueno, com que sí, que espais n'hi ha a Tarragona i això sabem de sobres i bueno, hem de buscar les maneres d'apretar institucionalment perquè ens els torni, perquè nostres ja ho som. Una mica per fer el resum del que deia ell, criticaves d'alguna manera que estem a mercè del regidor de torn i que això no pot ser. Jo apuntaria, no sé, a l'hora de trobar solucions, no? Potser no ens cal tant un regidor o una regidora de cultura, sinó un consell cultural a la ciutat que vigili, que vigili el polític de torn i que li digui, no surtis del camí, que aquest, no? Penso, no sé com a solució. Aquest consell no estigui format únicament per l'èlit d'artistes o intel·lectuals acadèmics, sinó que també hi hagi gent dels barris i dels carrers i de diferents... Públic, també. Però això a nivell estatal ja existeix, de Catalunya, que es diu Conca, que és el Consell Nacional de les Arts i de la Cultura, però què passa? Que qui acaba nomenant els consellers del Conca són els polítics. Per tant, bueno, si es fa, s'ha de fer des d'una manera més horitzontal o... El Conca arriba realment a tot arreu? A mi m'han arribat menys pel Conca, però perquè em vaig escriure, però... Què vols dir, arriba? No, allà és una passola, que deuen fer unes reunions i s'ha de comptar. Perdó, que no estava amb això. Hi ha paraules demanades, però... Sí, un moment. Bàsicament també és això, aquesta micropolítica, la política dels regidors de cultura va a cop de titular. I una mica t'explica això que comentaves, el fet de Reus. No és el primer equipament que... A veure, és una cosa molt curiosa que es tracta de què fan els ajuntaments amb els equipaments que adquireixen. És a dir, un cas molt clar és l'Ajuntament d'Alcover. L'Ajuntament d'Alcover tenia, que és un claustre, no? El convent de les Arts. El convent. Tenen un convent i els diuen, senyors, teniu el convent? I diuen, ostres, que xulo, teniu un convent. Què fem amb el convent? Podríem fer... Què fem amb el convent? Clar, per... No, què fem? Algo cultural, no? Algo cultural, clar, si diem que fem al convent alguna cosa cultural, doncs podem demanar diners a Europa i ens donaran diners, perquè clar, com que la Generalitat i ningú ens donarà diners, doncs agafem... Ah, sí, és algo cultural, algo cultural. Doncs demanen els diners, fan algo cultural i allí està. És a dir, amb el mínim personal, amb una programació mínima, sense pressupost, però és que molts anys enrere també va passar amb Torredembarra. Torredembarra té un auditori que no funciona, que es va gastar un dineral, el que no tenien, i no s'ha obert mai, pràcticament. De fet, no sé ni on està. Però... Sí, després de l'estació? Sí. Ple de pintades. Ple de pintades, clar, és a dir, per a cop de titular, perquè en aquell moment l'alcaldia i el... No sé qui devia haver el... Com va començar hi havia aquest senyor que ara està imputat, diguéssim. No, crec que venia d'abans, però... Després aquest, sí, aquest em sembla que va dir l'inaugurarem i el va inaugurar, eh? No s'ha fet mai res, és... Però és a cop de titular, fixa't, eh? Queda molt bé la foto, la inauguració, però clar, la cultura és un sac, és una cosa que... És una cosa cultural, no? Hi ha una cosa cultural... S'ha d'entrar a analitzar, no? Després ens trobem grans equipaments fabricats perquè l'enginyer i l'arquitecte han decidit que l'acústica seria així i tu vas allí i agafes i dius, això sona com el cul. Qui ha sigut aquest senyor que ho ha fet? Doncs ha sigut una persona que no tenia res a veure en el món de la cultura, no li interessava res, però que tenia uns altres objectius i a cop de titular. I al final és una miqueta tot plegat. Funciona així. Hi ha tres paraules demanades. La primera em sembla que era la Mariona. Ja passes, la segona era la Carme, és que a més us conec a tot. Però jo són dues coses que vull compartir amb vosaltres. Una és que això de responsabilitzar el ciutadà, que no som prou conscients de la cultura, no ho acabo de... o que haurien de pagar el que sigui. No, jo no deia responsabilitzar, perdona. No sé ben bé com dir-ho, però jo crec que haurien d'anar no amb aquesta vessant, sinó a intentar que, igual que defensem una sanitat pública 100% i un ensenyament públic 100%, doncs que fos una cultura també gratuïta 100%. Crec que s'hauria d'intentar anar cap aquí. Vull dir, exigir, posar-ho al mateix nivell.
Us et sortirem amortida, ara. I l'altre és que el consell, vull dir, em sembla bé, però sempre que les persones que estiguin allà, que hi estiguin d'una manera altruista, perquè si l'únic que tenim que fer és que hi persones assalariades, em sembla que no anirem bé, perquè també anirem posant els mateixos amiguets de les persones que estiguin. Em sembla molt correcte el del consell, però sempre amb un altruisme. Molt bé, gràcies. Aquí hi havia una paraula, també. Un moment, perdó. Vull respondre. Que està molt bé, que la cultura ha de ser gratuïta i democratitzadora i tot per tothom, tot hora. Però ja, en el moment actual, hi ha gent que estem treballant i vivint d'això. Aleshores, encara no estem socialment, vull dir, no és una qüestió individual de nosaltres i vosaltres, és una cosa social i capitalista. No estem preparades, per dir-ho d'alguna manera, per primer de tot tindre una cultura gratuïta i per tothom, i segona, que aquesta no sigui precària per les treballadores, perquè ara mateix és el que ha passat, no? És el que deia potser la Cris abans. Ostres, jo és que vull que tothom pugui vindre a la imaginada, però és que segurament el que els estic pagant als músics que venen després no és el que ets sencer, perquè l'he de pagar amb la barba. Aleshores, jo estic precaritzant aquestes persones que estan treballant i fent la seva feina a costa de democratitzar. Aleshores, hem de procurar tindre un pensament a llarga durada de que no sigui ni una cosa ni l'altra, evidentment, no? De com puc o com es pot accedir d'una manera generalitzada, per dir-ho d'alguna manera, a la cultura sense estar precaritzant a les artistes, a les il·lustradores, a les distribuïdores, perquè som gent que treballem d'això i que no cobrem bé. Jo aquest any estic treballant més que tota la meva vida i no estic cobrant bé. Ni arribaré a fer-ho mai. És que el problema és aquest, que no arribarem a fer-ho mai. Aleshores, hi ha algú d'empatia, que sí que molaria, però que no és un recirlace, eh? És una cosa de consciència de a veure si entre totes podem trobar aquest equilibri entre no precaritzar les companyes i poder oferir aquesta cultura per tothom. I evidentment això passa perquè les administracions s'impliquin. Voleu ampliar? No? Doncs, adulta. Sentiu, ella no és artista però treballa al món cultural perquè és advocada, em sembla. És una persona molt important. És una persona molt important. Molt important. Sí, jo m'he afiliada amb el confinament i no conec ningú. D'acord, doncs és una persona molt important. Ho és. Faig un resum per ampliar el so. Vale. L'Andrea apuntava que, així com a ciutats grans, Madrid o Barcelona, la fer pressió des del sector a l'administració costa molt, que aquí a Tarragona és molt més fàcil, som més petits, ens coneixem tots prou i que es podria fer pressió. Que l'administració no té realment una coherència programativa per entendre'ns i veus realment veus la programació del Tarragona i dius quina cosa més eclèctica, han de contentar tothom i no sé. I en realitat les iniciatives privades, i poso entre cometes perquè són privades, precàries,
però que sí que tenen una certa coherència, el Sala Trono, la companyia Passabarret, etcètera, etcètera, no? Més o menys. Teniu alguna cosa aquí? Bueno, és a dir, des d'aquí es podríem ajuntar per fer pressió municipal o la Diputació. La solució passa per l'associacionisme, sí, i que aquest debat sigui, no sigui una cosa única que es fa el dia 16 d'agost, sinó que es fa periòdicament i es van trobant solucions de problemes a poc i tenint en compte la programació a llarg termini, no sé, però és una solució. Aquesta multidisciplinaritat, O sigui, la comparativa és molt fàcil, el que passa que jo veig que a Barcelona no, o a Madrid, no, o a les ciutats grans, no sorgeix aquest dubte de perquè l'Ajuntament no té una línia artística clara, que també és política i és estètica, i és perquè hi ha moltes sales, siguin privades o siguin equipaments públics, que cada una ja té la seva línia, doncs igual que la de la Trono, però com si hi hagués aquí, doncs la Trono, el no sé què, el no sé quantos, el no sé quintos, el no sé quantos, el no sé quintos, i així fins a 25. Però com que només n'hi ha 3 o 4, aleshores l'Ajuntament a més es responsabilitza d'un d'aquests i tot mal. Però vull dir que la comparativa jo crec que és per una falta de diversitat. Aleshores, potser el interessant seria impulsar la diversitat, impulsar l'obertura de diferents espais i que si hi ha hagut d'haver un espai on s'aclapari tot el que sobra del paral·lel de Barcelona, doncs és meravellós, però que també hi hagi altres espais on fer altres coses o que funcionin, perquè de ser-hi són. En realitat una mica també és això, és a dir, hi ha hagut anys que, per exemple, les festes majors d'aquí a Tarragona, i això és cert, no hi ha hagut programació d'arts escèniques no tradicionals i ningú no s'ha queixat. I això ha sigut, això ha passat no diguem molts anys enrere, és a dir, dius, hauria de ser més fàcil? Sí, hauria de ser més fàcil. És fàcil? No, no és fàcil. És a dir, però també és una mica passa per l'educació, és a dir, hi ha hagut tècnics que han treballat i han creat una Tarragona que en el seu dia va ser una festa d'interès nacional. Avui això no existeix. De fet, no fa uns quants anys es va fer una exposició amb un dels Tinglados i es va fer un plànol de les ciutats que tenien festes majors d'interès nacional i misteriosament havia desaparegut Tarragona i perquè no s'enterés ningú, la consellera d'Adorn va fer desaparèixer aquell plafó. I això va ser una cosa que és surrealista, no? Però hauria de ser més fàcil. Sí, hauria. No, però no, del dicho al hecho. Bueno, aquests espais obren portes, com a mínim, o llum, a poder generar associacionisme per poder fer pressió, no? Per tant, doncs, escolta'm, enhorabona, gent de l'imaginari. Hi ha alguna pregunta? Sí, jo tinc una pregunta que és per... Una pregunta no, és que exposeu, ja que esteu aquí, treu un micròfon. Crec que el Pau ha dit que està a la Sala Trònica, que està al Festival de Teatre, que és un festival d'aquí 15 dies, doncs que expliqueu, bueno, què podrem trobar amb vosaltres d'aquí uns dies o d'aquí uns mesos. No? A part del fit, no sé si vosaltres esteu amb altres coses que podem gaudir del vostre art. Va, de moment promo. Sí. Escoltat, tu. Pau, comença la teva promo. Bueno, doncs del 2 al 5 de setembre a Tarragona hi ha el Festival Internacional de Teatre de Tarragona, Noves Dramatúrgies. Aquest any tenim un cartelazo espectacular. Jo diria que és el millor, l'any que més em satisfà la programació. És accessible a tothom perquè cada dia pots veure dos espectacles i sopes. I el màxim que paga són 18 euros. No em direu que això no sigui cultura accessible. I no sé, això, jo em sembla que Manel ja... I els workshops. El sol. El Barrenat. Veniu, però bueno, la majoria de gent que esteu aquí asseguts ja ho coneixeu també, vull dir que, no sé, ja està. Pots afegir alguna cosa també tu, a Mariona, si vols. Bueno, els workshops pel matí també. Ah, sí? Mira, parlant de formació, el FIT sí que és un espai també de formació i de reflexió. Hi ha formació professional superior, accessible a tothom també, els matins, dos workshops, i després també hi ha, doncs, sempre generem també converses, taules rodones,
showcase perquè la gent pugui mostrar processos que s'estan encara gestant i els pugui mostrar als programadors internacionals que venen. Vull dir que bueno, també fem una mica aquesta funció d'això, d'intentar educar, si es pot dir d'alguna manera. Compartir. Doneu més peix? Jo no tinc absolutament res. Tinc deutes. Segur que vol col·laborar. Un crèdit? Us passo el PayPal. Vale. Jo amb la meva companyia que es diu Ojos y sus Hermanas estrenem el TNT, que és el Terrassa Noves Tendències, el 8, 9 o 10 d'octubre. Després també estarem a Temporada Alta i després estarem tot el desembre al Teatre Lliure. És a dir, que aquest any ens han vingut totes les coproduccions, perquè no arribaran, molt bé, que no arribaran mai més, però aquest any les tenim. Així que tot el desembre a Barcelona i l'any que ve potser en fi ens podria programar. Bueno, ha vingut a la Trono. Sí, ja, ja. Tenim tres shows. Vale. Jo us parlava amb el jefe, però sí, ja, ja. M'anem molt més que jo. Després, amb roba estesa, doncs us diria que al setembre tenim alguns concerts, però potser demà us dic que no. Aleshores, no sé, seguiu-nos a les xarxes i ja us enviarem un correu electrònic. I estic nominada a Premi Actriu Revelació 2020 pels Premis Teatre Barcelona. Per una cosa que vaig fer al febrer al Lliure a Juan Navarro i al Gonzalo Conill, que segurament pues, potser no ho heu vist, però com que potser us he caigut bé, podeu votar allò. No sé, s'ha de votar tot i t'has d'inscriure i és una mica rotllo, però bueno, que si guanyo diré visca Tarragona, no sé. Visca la imaginada. I tant, i tant. Però és... Sí, perdó. Nosaltres tenim... Hem muntat un festival petitet a la Masia de la Comella. És un festival d'il·lustració. El que passa és que les inscripcions ja estan tancades. És la setmana que ve, és el dissabte 22. I llavors doncs, farem uns tallers pel matí, dibuix de model natural per la tarda, un arròs, no sé, una cosa petiteta i amb família. Estava oberta a tot el públic, però ja no hi ha més inscripcions, ho sento. Però bueno, que ho fem, que se sepa. Vale. Necessiteu un model? Ja el tenim, però bueno. Un cop dono del peix, queden 5 minuts per acabar el debat. Si és que no em donen més autorització, no. La Raquel ja m'està fent cap. Vale. 5 minuts per acabar el debat, et queden moltes preguntes. Jo de les 7 o 8 que havia fet, ja he fet només una. Jo em quedaria amb dos conceptes clars, que és unir-nos, és a dir, associem-nos, ajuntem-nos, parlem dels nostres problemes junts, farem més força. I la segona, fiscalitzem. És a dir, mirem els que tenen els diners públics què en fan. No? Aquests serien dos conceptes clars. Quedaria molt bé la formació, vull dir, m'agradaria també... No em vestiré una mica i ja em tallaràs el coll. Perquè és que la formació em preocupa molt. Et dèiem per parlar de les infraestructures. Justament aquí, fa 40 anys, hi havia una escola municipal de teatre. Jo vaig estudiar-hi. Quan l'alcalde Requesens va arribar a l'Ajuntament, va considerar que Tarragona necessitava una escola de teatre i el municipi la va pagar. Jo vaig estudiar aquí. Quan van arribar els convergents, amb una moció de censura, se la van carregar. I aquí es va acabar la formació teatral de Tarragona pública. Privada sí que hi ha, alguna escola, però aquí s'ha acabat. M'hagués agradat parlar també de per què creieu que no existeix una xarxa cultural entre Reus, Valls i Tarragona que optimitzaríem recursos, és a dir, podem llogar una gran companyia d'on sigui i entre tres ajuntaments ens costarà més barat, segur, perquè això sempre passa, si en compres un et costa tant, si en compres tres t'ho fan més barat, no? Doncs el mateix, per què no existeix aquesta xarxa? És un problema de transport o va més enllà, no? Aquí hi ha gent de Reus, de Valls, de Tarragona i jo què sé, i més coses. Però ja està. Fins aquí. Moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies per aquest aplaudiment. La cultura és segura i cultura forever. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra visita a la Imaginada. Us recordem que heu d'esperar el vostre torn per sortir de forma esglaonada quan us ho indiqui el personal de sala.